La festa de la bicicleta ha començat amb la tradicional arrencada des de Plaça Catalunya, on al voltant de 800 ciclistes han començat el recorregut de 10 quilòmetres pels diferents carrers del Prat i les zones rurals. Una passejada lúdica que ha arribat a la seva 31a edició i ha finalitzat a la Llera del Riu amb un sorteig de dues bicicletes i un bon esmorzar. Des de l'any passat que estem venint a fer aquest recorregut pel riu i a part de que pots conèixer una miqueta la ciutat i veure també els entorns del Prat, trobo que és estupend de tenir una festa tan cívica i que l'obra promogui el tema de l'ús de la bicicleta. Vamos con las bicis y porque es divertido, porque luego comemos, ya hinchables nos montamos. Me ha gustado porque hemos hecho un recorrido muy largo y ahora estamos aquí. Bueno, a mi m'agrada molt el que és la cursa que fem i tota la ruta que fem al costat i també entre els camps de les carxofes i tot el recorregut que fem fins a arribar aquí. Alhora, en el mateix parc s'ha celebrat la 5a edició de la Festa del Riu, amb diverses propostes lúdiques per a totes les edats. L'objectiu és posar en valor l'espai natural i el seu ús per l'esport i el lleure. Fa uns anys vam decidir ajuntar aquests dos esdeveniments importants per a la ciutat i fem una valoració molt positiva perquè és un esdeveniment, és una jornada lúdica que es consolida a la nostra ciutat, que a més acompanya que fa un temps meravellós i que està molt bé perquè posem en valor un espai recuperat com és el parc fluvial, com és el riu, i celebrem també aquesta activitat física tan xula que és la de la Festa de la Bicicleta. Els i les assistents han pogut gaudir de diferents activitats i tallers, com ara el circuit de bicicletes adaptades, els inflables tant secs com aquàtics, una selecció de jocs gegants, una cursa d'obstacles infantils, classes de zumba, la competició d'agility on els gossos han de superar un recorregut i un conjunt de paradetes amb diferents productes artesans. Pues la verdad que está muy bien estas iniciativas que tiene el Prat. Yo vengo cada año con mi hermano y siempre hay aquí pues un par de paraditas y varias actividades así relacionadas con el deporte, que la verdad que está muy bien que se fomente esto aquí. Para los niños sobre todo es fantástica, ¿eh? Muy bien, sí, además hoy acompaña el día también porque hace sol y muy bien, la verdad es que no puedo decirte otra cosa, me encanta. Venimos todos los años y cada vez lo veo con más ambiente. Una festa que vincula l'esport i l'entorn natural del riu i que celebra també el Dia Mundial del Medi Ambient.